La simbiosi em sona això a una relació, a un lloc de cruce, a un... Simbiosis és una mezcla, no? Una relació. Sí, és una relació, de fet és una relació que trobam en els sistemes naturals. És un lligam que hi ha entre éssers vius. Una fusión y una mezcla de todo y de todos. Seria generar un ecosistema en el que tots d'alguna manera ens retroalimentem. Sí. Donar y rebre y saber donar y saber rebre. Es tu me das, yo te doy, ¿no? Una relación provechosa para dos personas, para dos comunidades, que a través del conocimiento, de la interacción entre ellas, sacan algo enriquecedor para ambas. Hem fet simbiosis a l'hora d'aconseguir també suport econòmic, a l'hora d'aconseguir els continguts, però una de les simbiosis que almenys penso que parlo per les tres, valorem molt és l'equip de gent que ens ha ajudat a tirar endavant el festival. Per una banda hem tingut equip de voluntaris, per l'altra també tenim equip d'intèrprets, els tècnics, la gent que ens ha proporcionat també l'espai, els materials, vull dir que realment és com una simbiosi en si mateixa i estem molt agraïts.